Aquí tenim la riera. El camp d'aviació que van fotre aquí a l'esquerra no ha quedat res. L'han de tornar a reconstruir. Per aquí no es pot passar. Pont del Trull. És que... La Saiola. Raja com si fos la temporada de rajar la Saiola. Què tenim? Mira, això. Això és l'urgència. Per aquí surt l'aigua. Pensava I riu avall. que no ho tornaríem a veure mai, en 2 anys ja ho hem vist 2 vegades. Què hi ha? Ah, el coll de box. No, com a vell, Sí, sí, no, això, aquest és el nom que li han fotut. La travessa. Totes les quadres. De box. Hòstia, aquest de box, ara me'n dono compte que té un nom.